Després que la crisi del coronavirus va obligar a aturar el dividend digital, en els propers dies s'assistirà a l'apagada d'alguns canals a la Garrotxa, entre ells Olot Televisió i Televisió del Ripollès. Per tant, caldrà resintonitzar-los. En el terme municipal de la Vall de Bianya, el canvi ja ha estat efectuat. Aquesta setmana realitzarà els repetidors de Montolivet i les Tries, que donen cobertura a la pràctica totalitat d'Olot, i també els repetidors del Mallol i del Mercadal, que afecten el municipi de la Vall d'en Bas. En el cas de les llars unifamiliars, només caldrà resintonitzar el canal. En el cas de les comunitats de veïns, cal posar-se en contacte amb l'instal·lador. La majoria de comunitats ja han fet el pas. Per les que falten, encara es dona uns dies de temps. Es tracta de que tinguem temps d'avisar la gent per si ha quedat algú que encara no s'ha posat el mòdul, i després l'altra part, que tenim dos dies de coll de marxa per poder-ho acabar d'arranjar i que no es quedi ningú al cap de setmana sense televisió com a mínim. La setmana que ve realitzarà la mateixa operació en els repetidors de Santa Magdalena i la Mare de Déu del Món, que donen cobertura a la resta de la comarca. En cas de deixar de veure els canals, caldrà resintonitzar-los de la mateixa manera que es farà aquests dies a Olot i a la Vall d'en Bas.